Pero bueno, yo creo que jugando así se pueden hacer cosas importantes, como dijiste tú, y bueno, esperando ansioso ese partido. Ahora queda el partido este con el Racing y yo creo que jugando así vamos a sumar ahí también y bueno, ya esperando ansioso el derbi. Pues muchas gracias, suerte y felicidades. Bueno, muchas gracias. Chao. I doncs davant el pequeñito que diu ell, no? Referint-se a Leo Messi, doncs tenim tot un killer com és Osvaldo, no, companys? Exacte, això mateix. Ells tenen el petit i nosaltres tenim el gran Osvaldo. Vull dir una cosa, que és ha arribat l'hora dels elogis, perquè la crítica sempre va molt barateta i l'elogi va molt car. Nosaltres vam ser els primers, en aquest programa ho vam dir, quan vam fitxar Osvaldo al mercat d'hivern, no per Osvaldo, perquè no sabíem qui era i no sabíem el resultat que donaria, que l'Espanyol el que necessitava fitxar en aquell moment era un jugador que generés ocasions de perill i no un davanter centre que ja en teníem molts. Doncs atenció, ha arribat el moment d'elogiar Ramon Planes perquè en aquell moment va arribar Osvaldo i ha demostrat que ens equivocàvem perquè Osvaldo ha marcat ja 6 gols aquesta temporada. És a dir, que no era problema de creació, sinó que sí que era un problema de golejador, és cert. Vinga, Imma, doncs qualsevol protagonista que puguis tenir en directe des de Cornellà ens demanes pas i tornes a estar amb algun protagonista des de Cornellà. Perfecte, doncs així ho farem. I ara escoltem a Mauricio Pochettino. Mauricio Pochettino perquè avui, evidentment, tot i que ell sempre parla amb el mateix to, avui està eufòric perquè l'equip ja té 37 punts i ha jugat un autèntic partidàs. Bueno, a ver, un resumen rápido para no entretenerlos ni aburrido. Creo que una primera parte en la cual gozamos de bastantes ocasiones, el Atlético de Madrid también, pero creo que las más claras han sido para nosotros, donde quizás nos tendríamos que haber ido al descanso con el marcador a favor, y una segunda parte que pienso que ha sido, que todos lo han visto, que hemos sido bastante más superiores en el juego, en las intenciones, en el manejo del partido, y llegaron las ocasiones y sobre todo las hemos concretado, y creo que ahí donde radica este 3-0 totalmente justo, ¿no? ¿Tiene la sensación que el equipo llega a la recta final de la temporada en su mejor estado de forma? Bueno, tengo la sensación que tenemos, como dije siempre, que tenemos que ir partido tras partido. Hemos pasado momentos de dificultad, momentos difíciles, siempre hemos confiado en estos jugadores y bueno, realmente felicitarlos por un enorme esfuerzo y un enorme trabajo. Se ha hecho un gran partido y bueno, realmente contento, sobre todo muy contento por ellos y satisfecho por la gente, que es realmente la que sufre y la que también disfruta en partidos como hoy. Sí, Mauricio, ha dicho Quique Sánchez Flores, que no le quita méritos al Real Club Deportivo Español, pero que igual el resultado ha sido demasiado abultado. Teniendo en cuenta el penalti que no ha señalizado el árbitro, que ha sido muy claro, las 2 o 3 intervenciones muy buenas de De Gea en la primera parte, ¿para ti el resultado ha sido corto? Yo creo que le hemos ganado a un gran equipo, a un equipo que dentro de poco jugará la final de Copa y que se ha clasificado para las semifinales de la Europa League. O sea que diciendo esto ya estamos en presencia de un gran equipo. Y después yo creo que en ocasiones, cuando contemos las ocasiones y veamos el trámite de los 90 minutos, creo que ha sido muy favorable a los intereses del Español. No sé si fue corto, fue largo o qué, pero sí que hemos materializado varias de esas ocasiones que hemos tenido y creo que el resultado es tremendamente justo. Doncs evidentment que ha estat un resultat molt just perquè, un petit detall, l'Espanyol ha golejat l'únic equip que ha guanyat el Barça aquesta temporada. I tornarem ara mateix a Cornellà perquè tenim un altre protagonista. Avui estic fatal, t'ho lliga la llengua. És igual, que tornem a Cornellà perquè està Imma Casares amb Dani Sánchez Llibre. Hola, bona tarda. Què tal, companys del Hat-Trick? Doncs aquí al costat del president de l'Espanyol, el senyor Daniel Sánchez Llibre, que evidentment ha sortit content, cofoll, platòric, president? Sí. T'agrada això de cofoll, t'ha agradat, eh? Bueno, no ho havia sentit mai, però vaja, cofoll suposo que vol dir alegre, no? I és com estàs, no? Sí, exactament. Avui s'ha d'estar content perquè amb el 3-0 aquest, i et diria que un dels millors partits que han fet aquí a l'estadi, i a partir d'aquí aquests 3 punts ens donen una respiració d'aquesta que ens feia falta i tant jo com tots els pericos estem contents. D'aquesta respiració ara se li en diu permanència virtual. Digues tu la teva. Bueno, virtual. Virtual vol dir que no existeix. Com si jo et digués que estic virtual aquí. Doncs no, estic aquí amb corpo i alma i el que sí que puc dir és que són 3 punts importants, però fins que matemàticament
no estigui solucionat, doncs hem d'estar patint, com sempre. Escolta, i qui no està en cuerpo sí, però en alma no, l'àrbitre. No hi ha manera que xiuli un penal. I mira que avui el d'Osvaldo era molt clar, el de Callejón tinc els meus dubtes, però vaja, que no hi ha manera. Jo crec que se'l guarden pel dissabte que ve. Anem a veure, perquè si no farem un rècord Guinness d'aquest que no té ningú i estic convençut que ens n'han de petar algun i potser és el dissabte que ve. Ho dubto, però tot és possible. De totes maneres, jugant com esteu jugant, potser no cal l'ajuda de l'àrbitre o simplement que xiuli el que veu. Vull dir que esteu molt bé, no? Els espereu amb ganes. Bueno, és que l'ajuda nosaltres sí que en podem dir amb la cara ben alta que no l'hem tingut mai. L'altre dia vaig veure en un diari la Liga, si haguessin pitat el que tenien que haver pitat, l'Espanyol tindria 7 punts més. Vol dir, vol dir això, que no ens ajuden, però és igual, també tinc que dir que si no et volen ajudar, que no t'ajudin, i el que hem de fer nosaltres, el que hem de fer nosaltres és lluitar com s'ha lluitat avui i treure els punts com s'han tret avui. Alguna cosa especial per si es guanya? Vindràs aquí amb cava, amb pastetes, no ho sé, una cosa d'aquelles que fa el Dani. No, el que passa que jo us vaig dir fa 3 setmanes que si traiem 4 punts entre l'Atlético i el Barça, que us invitava tota la premsa a xampany i pastes, i lògicament jo les tindré aquí, i passi el que passi, ja et dic jo que us les entregaré. Moltes gràcies, president. I la setmana vinent, si la vaga no ho impedeix, hi ha partit de futbol i d'aquells que tothom vol veure. Per tant, si voleu 2 entrades VIP dobles per anar a veure l'Espanyol-Barça, primer derbi a Cornellà al Prat, heu de respondre a aquesta pregunta. I la pregunta és aquesta. Qui va ser el primer president de l'Espanyol? Teniu, com sempre, 3 opcions per respondre. 3 opcions que us donem en aquest concurs que fem cada setmana perquè podeu gaudir de Cornellà al Prat. A, Victoriano Oliveras de la Riva. B, Àngel Rodríguez. I 3, Francisco Sáenz. Si sabeu la resposta, entreu al nostre web www.elsesports.cat/concursos. Heu d'estar registrats. És molt fàcil, són 4 passes de no res, 4 clics. Responeu a aquesta pregunta i 2 entrades VIPs per veure el derbi. Que a hores d'ara no hi ha derbi, perquè a hores d'ara hi ha vaga. Ja parlarem de la vaga, que jo crec que es desconvocarà aquesta setmana. I la classificació, després de 31 jornades, l'Espanyol 14è amb 37 punts, 11 per sobre del descens, però David... A 11 d'Europa, també. És que és curiós, perquè nosaltres posem sempre amb l'ull mirant cap al descens, no sé per què, però els pericos som així. No, mirem cap a dalt. Perquè en aquests moments la diferència amb Europa és la mateixa que amb el descens, però nosaltres continuem posant la segona pàgina de la classificació. Doncs aquí estem empatats amb diversos equips, 21 punts de 27 a Cornellà, i esperem que la setmana que ve siguin... I 6 partits sense encaixar cap gol a Cornellà al Prat, que això es diu ràpid però costa molt. Doncs bé, senyors, acomiadem. Moltes gràcies per ser una vegada més seguidors d'aquest hat-trick espanyol. Tornarem d'aquí a 7 dies amb el resultat del primer derbi Espanyol-Barça a Cornellà al Prat. Que tinguin molt bona setmana. Bona nit. Que vagi bé, bona nit.